Bon dia a tots i a totes i molt benvinguts a Cal Noi, al local dels Xicots i dels Xicots de Vilafranca. Jo soc el Gerard, el president dels Xicots, i és un plaer per nosaltres poder ser la seu de la 5a jornada d'equitat. Desitjar que us ho passeu molt bé, que gaudiu de les instal·lacions. Gràcies i benvinguts a tots.